Les victòries dels darrers dies han capgirat la truita. Ara és l'Alcorcón, qui arriba al nou estadi amb urgències en encadenar 5 derrotes. I no sabem què és més complicat, que el Nàstic sumi el tercer triomf o que els madrilenys allarguin la seva pèssima ratxa a la Lliga. Les passa a muchos equipos que después les cuesta mejor durante un tramo sumar puntos. A ellos les está pasando ahora, pero es un buen equipo y no hay que fiarse porque ha habido algún partido que han perdido, que tenían que haber ganado como mínimo un empate. Tete Morente apunta titular en la banda dreta ofensiva del Nàstic arran de la lesió d'Omar Perdomo. Ara bé, la presència de Jean-Luc no és descartable. De titular o suplent, sembla que l'Iburià disposarà dels primers minuts del curs. No sabes muy bien si es mejor entrar poco a poco o meterte ya directamente. Lo que sí que está claro es que está físicamente bien. Tenemos varias alternativas que podemos manejar, tanto para iniciar como para la segunda parte. De la resta de la infermeria, Michael Mesa no ha entrenat amb el grup, però Rodri esperarà fins demà per prendre una decisió. A més, Utxer pateix angines i no ha participat del partidet d'entrenament d'avui, tot i que la seva titularitat contra l'Alcorcón no perilla. Hores abans, el club va anunciar la professionalització del contracte de Rodri, que serà presentat dilluns, acabant així amb una etiqueta de provisionalitat que ja va caure fa dies per treball i resultats. Tampoco he hecho muchos méritos del todo para, en ese sentido, por resultados, ¿no? Llevamos 5 partidos que estoy, pero han visto que ha sido un momento de seguir dándome el apoyo y en ese sentido muy agradecido. Y lo único que cambiará es que vivo solo y podré traer aquí a la mujer viviendo conmigo, que pues bueno, pues que antes no era posible. El Nàstic Alcorcón es jugarà diumenge a les 6 de la tarda amb els tarragonins 2 punts per damunt del descens i els visitants tercers per la cua.